Aquest petó és per tots vosaltres i per tots els que ens veuen per televisió i tots els que ens escolten per la ràdio i tota la gent que ha participat en aquesta iniciativa. Però la meva primera paraula d'avui ha de ser una paraula de reconeixement sincer a la feina del doctor Brugada, que és una feina extraordinària. Hi ha hagut un moment que ell s'ha emocionat quan una mare deia que el seu fill vivia. I això és el més gran que hi ha al món. En aquest reconeixement també hi ha d'haver implícit el testimoni d'una noia com la Laia, que tot i la seva joventut ha sabut fer dues coses dificilíssimes. La primera, no caure en el parany de la vanitat quan arribes a l'èxit i continuar lluitant. I la segona, amb molt pocs recursos, en èpoques obscures, diríem, treballar i esforçar-se, com ho sabem aquells que seguim el periodisme esportiu. Dit això, em ve de gust dir que jo no sóc el català de l'any. Jo ja sé que no sóc el català de l'any. El català de l'any és aquell ciutadà, aquella ciutadana que pateix les retallades, que pateix directament a casa seva la crisi, aquell petit empresari que no pot pagar perquè no cobra el que li deuen, aquella mare de família que té dificultats per arribar a final de mes, aquelles persones grans que s'han estat estalviant tota la vida i que ara s'adonen que els seus estalvis no els poden tenir com elles voldrien, aquells nois que no troben feina. Avui sentia una notícia que deia que la crisi afecta cada cop més als nens. El català de l'any és la gent que té persones malaltes al costat, la gent que té avis amb malalties senils i que n'està donant testimoniatge cada dia del seu afecte, de la seva estimació, empassant-se el dolor que experimenten veient que aquella persona va perdent facultats. El català de l'any és aquella persona que lluita contra el càncer, que lluita amb persistència, amb tenacitat i amb la confiança que donen persones com el doctor Brugada gràcies a la investigació i gràcies als resultats d'altres persones que poden assolir els objectius. La cosa més extraordinària és la força que aquesta gent, com els moviments socials, troben a dintre, la convicció íntima per continuar lluitant per una idea. Viure és això. Viure és creure en alguna cosa i actuar conforme a la pròpia convicció. Per tant, la meva primera paraula ha de ser de reconeixement cap a totes aquestes persones. La segona idea que vull dir és que jo sóc un periodista i accepto aquest honor en nom dels periodistes. El periodisme és una feina molt important a la nostra societat, molt important. Per què? Perquè la circulació d'idees, la lliure circulació d'idees, l'explicació de la realitat des d'òptiques honrades per part dels professionals ens permet als ciutadans disposar d'informacions fiables. Aquesta és la gran diferència entre la informació avalada per un discurs d'un professional de la informació que circula lliurement per la xarxa que no té avals. Aquesta és la gran diferència. Per això és tan important el periodisme. Es parla molt de la crisi de la premsa, que és important. Jo em poso la pell dels industrials de premsa i tenen un paper dificilíssim, pel preu del paper, per l'accés de la publicitat gratuïta, per la influència de les noves tecnologies, pels canvis d'hàbit, per les xarxes, etc., per la caiguda de la publicitat, per la crisi general. Queda dir jo aquí havent-hi el senyor Asensio al meu costat. Però més enllà d'aquesta crisi, més profunda que aquesta crisi, és la crisi del periodisme. Perquè el periodisme és una de les potes essencials de la societat democràtica. La democràcia es basa en la llibertat i no pot haver-hi llibertat si no hi ha informació. Jo sóc una persona extraordinàriament afortunada. He tingut molta sort a la meva vida professional. És veritat, faig allò que m'agrada. A vegades he dit que m'agrada tant que no pararia de fer-ho. Però també és cert que quan observo el meu entorn veig moltes persones, molts col·legues, molts companys que no treballen amb les condicions adequades i això evidentment m'amoïna. Comprendran tots vostès que en aquestes circumstàncies faci un crit a favor del periodisme, un crit a favor de la circulació de missatges acreditats per persones responsables
que, donant veu a la pluralitat, puguin donar visions a la col·lectivitat de totes les òptiques. Des d'aquest punt de vista, la crisi del periodisme és mundial. Els poders cada cop influeixen més directament sobre aquesta producció dels missatges i els periodistes cada cop tenim un espai més estret en la nostra actuació. Si els parlo de Catalunya, no fa falta que digui que el nostre poble té un univers simbòlic, un marc referencial que només podem enfortir des dels missatges col·lectius. I iniciatives com la dels diaris en català, cada dia n'hi ha més, o en l'àmbit audiovisual, iniciatives privades i públiques, que en el cas de la televisió tenen el pal de paller de TV3, són essencials pel nostre futur. Comprendran que amb aquest panorama jo no puc venir aquí, somriure, rebre el premi, posar bona cara per la foto i anar-me'n. Comprendran que en aquest moment, abusant de la seva atenció i de la de totes les persones que ens veuen en directe per TV3 i ens senten per altres canals com Catalunya Ràdio, jo hagi de fer una breu referència a una cosa que durant tota la nit ha surat, des del discurs dels moviments socials fins al discurs del president de la Generalitat. La preocupació per la complexitat de la crisi social del moment és una preocupació que en aquest moment ens embarga a tots. Hem confós la felicitat amb el diner. Hem confós la crisi econòmica amb la crisi moral. Hem confós els papers. Ens hem acostumat a viure bé, hem oblidat la cultura de l'esforç i hem vist com uns descarats polítics i alguns negociants sense escrúpols han fet amb el diner allò que els ha convingut. Però de tot això, el conjunt de la societat també en té una part de responsabilitat. Ens calen discursos lúcids, ens calen pensadors lúcids, ens calen idees per entre tots trobar algunes línies vàlides de pensament per mirar de sortir de la crisi. I per fer això no tenim més remei que analitzar-nos també nosaltres el nostre índim comportament. Abans, la Sílvia Pérez Cruz parlava dels mestres. Que bonic sentir parlar dels mestres. I jo pensava, quant respecte, quanta autoritat no han perdut els mestres a les nostres escoles. I això no és culpa dels polítics barruts, ni dels banquers ambiciosos que han fet d'aquest país el regne de la cobdícia. No, això també és culpa nostra, dels que tenim fills, dels que els portem a l'escola, dels que els permetem determinades actituds i comportaments. Aquesta crisi ens afecta a tots, d'alguna manera, i només si tots junts ens donem la mà i tenim una idea clara a través del pensament lúcid de persones que han de tenir accés als mitjans i també a l'acció política i a l'acció diària per sortir de l'atzucac, trobarem en l'horitzó el nord cap on hem d'emprovar el nostre esforç. Però jo els vull dir que per tot això segurament un economista diria fa falta augmentar més retallades, un altre diria fa falta potenciar el creixement. Bé, jo no sé quines són les fórmules perquè no soc economista. El que sí sé és que hauríem de tenir sempre present l'interès social i, en el cas nostre, els objectius del nostre poble. Fa un moment el president de la Generalitat aquí ha fet una referència a unes característiques que al seu criteri acompanyaven les personalitats dels optants a ser català de l'any. Jo he recordat una frase que va dir no fa ni 48 hores. Deia que hi ha gent que quan fa el solitari fa trampes. Em va semblar una frase extraordinària, que gent arribi a ser tan tramposa que fins i tot fa trampes quan juga al solitari, que és una manera d'enganyar-se a un mateix. Si m'ho permet, ja que abans m'ha fet una referència personal al president, li diré que a mi vostè sempre m'ha semblat una persona honrada que no fa trampes. Però també li diré, amb la sinceritat, ara que no ens escolta ni ens veu ningú, que a vegades m'ha semblat veure en vostè, en això que els teòrics, com el doctor Serrano diu, les microexpressions, una espurna de solitud en la mirada, com si s'enfrontés a una munió de problemes, amb aquest punt d'honradesa i amb l'entusiasme, però també amb la sensació que la incomprensió i que potser un conjunt de forces d'aquestes que com una tramuntanada t'arrosseguen al costat, a l'entorn seu el feien sentir una mica com el navegant solitari al mig de l'oceà. Jo em permetria dir-li, amb tot el respecte, que si alguna vegada li passa això pel cap, sàpiga vostè que té un poble al darrere i que el futur del nostre poble depèn només de nosaltres, de vosaltres. Depèn només
de la nostra capacitat de trobar un discurs comú, de la nostra capacitat d'amb coratge, amb empenta, amb audàcia, amb gosadia, si convé, basada en elements ferms de convicció, trobar aquest discurs comú perquè, com en el pregó de la Mercè em va vegada dir, els catalans, si anem junts, som imbatibles. El dia que vaig fer el pregó de la Mercè, l'alcalde de Barcelona, el senyor Trias, que és aquí, em va fer l'honor de fer-me confiança i aquesta frase jo sé que ell la repeteix. Moltes gràcies, senyor Trias. Vull donar les gràcies al periòdico, a l'Antonio Asensio, al director del periòdico, al nostre amic Enric Hernández, a totes les persones que han participat, a tots els companys de TV3, a tots els companys de Catalunya Ràdio, a tots els col·legues que abans s'han desfet en elogis immerescuts per la meva persona i els vull donar molt directament les gràcies a tots vostès per acompanyar-me aquesta nit. Bona nit a tothom.